Hola, com esteu? Bé. Esteu bé, sí? Molt bé, bona tarda. Hola. Estem molt contents de ser aquí, a la vila de Porreig. Sí? Bé, ja som a la llibreria, el primer lloc on tenim la bústia. I tenim la bústia de Sa Majestat, el rei Baltasar. Ja ho sabeu, sempre, l'astròleg Nuncius, relacionat amb tots els astres. I ara comencem amb el que tenim més a prop, aquesta lluna que ens il·lumina i que marca el camí de Baltasar. Aquesta lluna ha d'estar plena de cartes. N'hi han. Ensenya-les. Molt bé. Caram, doncs mira, agafa la saca. Ostres, els nens i nenes de Porreig! Quantes cartes a Sa Majestat Baltasar! Baltasar estarà contentíssim de venir a Porreig la nit de Reis. Molt bé. Tanquem ja la bústia. I ara se'n gira feina, per tant, carrega't la saca a l'esquena i fem camí, que hem d'anar a buscar més cartes per preparar els regals per tots els nens i totes les nenes de totes les cases de Porreig. Apa-li, seguim el viatge. Som-hi. Ai, senyor. Apa-li. Vinga, som-hi. Bona tarda. Sóc el missatger reial i has fet la carta. Sí o no? Amb l'estirada, amb aquest rei. El blanc, ara l'anem a recollir, doncs, eh? I a fer bondat. Ens veiem la nit de Reis, eh? Adéu. Adéu. Agafa, som-hi. Agafa, surt, que és el camí. Passem valls, rius i muntanyes. I sobretot la mascareta, sempre, eh? Pensa que jo també la porto. La porto, no sé on, però la porto. Ens veiem. Apa-li. Siau. Bona tarda! Oh. I heu escrit la carta? Sí! I amb quin rei heu escrit? I aquí! Sí! És, saps qui és? És el rei Gaspar, eh? El rei Ros. Ui, et portarà moltes coses, eh? Com te dius, tu? Iona. Hola, Iona. Aquest any hem de parlar a distància, eh? Però a la nit de Reis ens pots venir a veure. A distància, també. Perquè ens volem veure. Eh, que vindràs, Iona? Sí. I tu com te dius? Com? Aina. És que no ho sento, torna-ho a dir. Aina, ara! També has tirat la carta aquí. També amb el rei Gaspar. Que bé. Doncs amb distància i ens veiem la nit de Reis, eh? A fer molta bondat. Apa-li, ara anem a obrir la bústia. Atenció. Patge reial de Sa Majestat Gaspar. Tingues l'honor de mirar quantes cartes hi ha. N'hi ha moltes? Moltes. Moltes? Quina feinada que tindrem aquest any a Porreig. Quina feinada. Caram. Uau. Doncs que no se'n perdi cap, eh? Tornes a posar la saca? Tenca bé la saca? Així és, molt bé. I endavant. Ui, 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 ui. Oh, caram. Quantes cartes que hi ha! Ui, quina feinada senzilla, podem tancar la bústia. I apa, continuem el viatge per arribar a la nit de Reis. I en recordeu-se'n, al balcó de casa, una mica de torronets per nosaltres, els Reis, eh? I uns gots d'aigua pels camells, d'acord? Sí. I també ens podreu venir a visitar el pavelló. Els nens de 0 a 3 anys... Atenció, de 6 a 7 de la tarda, en grups màxim de 6 persones.
i els nens de 3 a 6 anys, de 7 a 8 de la tarda, també al pavelló, i en grups de distància, com ara, com estem ara. I la resta, tothom de borrets, de 8 a 9 del vespre, allà mateix, i amb distància, perquè tenim ganes de veure-us a tots. Apa, seguim el viatge, anem a una altra bústia. Adeu! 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 Que anem passant valls, rius i muntanyes. I anem fent el nostre viatge. I aquest tan eixerit com segur. Hola, tiama! Adeu, fins a nit de Reis! Ens estimem molt, eh? Ens estimem molt. I des del meu telescopi sempre us veig, eh? Sempre, perquè penseu que tots i totes portem una estrella dintre del cor. I vosaltres teniu estrella, d'acord? Ens veiem la nit de Reis. Apa! Adéu! Adéu! Seguim el viatge. Adéu, Tiago! Adéu, Tiago! Apa! Hola, Guillem! Com estàs? Bé. Sí? Hem de mantenir la distància, saps, aquest any? Però t'estimo molt, eh? Que sí? Sóc l'astròleg dels Reis, que vinc a buscar les cartes. A buscar les cartes. Que vindràs a buscar coses? T'han preparat uns trons molt xulos. Que xulo, que sí, Guillem? Molt xulos. Apa, aparca i em vens a veure. Vale. Adéu. Gràcies. Us estimo molt. Adéu. Apa-li. Apa-li. El telescopi de les estrelles. Gràcies. Agafa-li. Bona tarda. Com esteu? Hola. Sóc el missatger reial. Oi què? L'astròleg que seguia els Reis. Tu com te dius? Hola, Ramon. Ja m'has fet la carta, Ramon. A quina bústia l'has tirada? Ah, doncs allà és la bústia del rei Melcior, ho sabies? Jo em dic Nuncius i sóc l'astròleg del rei, el que els hi va marcar el camí. Jo sempre segueixo el meu telescopi i les estrelles, ho sabies? Doncs ara ja ho sabràs a partir d'avui, eh? I venim a recollir les cartes. Penseu la nit de Reis, que si ens veniu a veure en grups bombolla de 6 persones, al pavelló. I tu com deus tenir més de 6 anys, que sí? 9. Tens 9, doncs tu has de venir amb el grup de 8 a 9 del vespre. Grup màxim de 6 persones, eh? Sí? Ok? I ara no em pengis el TikTok, que et conec, eh? Som-hi, nan, tio. D'acord? Vinga, som-hi! Apa-li! Apa-li! Som-hi! Bona tarda! Bon vespre, bon vespre! Ui, quina cosa més petitona. Oh, Sara! Hola, Sara! Com estàs, Sara? Ara has quedat garrativada i m'ensenyes una cosa. Què és teu? Què és teu? Qui és? De qui és? És la caseta d'aquí. De qui és la caseta? Aquí. Ensenya-li. Oh, on és? Aquí és. Oh, hola, de la Hello Kitty! També la coneix. Que t'agrada molt la Hello Kitty. Potser a la nit de Reis arribaran més Hello Kitty. Oh! Què et sembla, Sara? Te les portarem nosaltres, eh? Amb quin rei has fet la carta? No els coneix massa, perquè té 2 anys acabats de fer, llavors encara no els coneix molt. Sara, estem començant a presentar-nos als reis. Doncs tu pots venir de 6 a 7 de la tarda a veure les Ses Majestats dels Reis. Oh! En grups màxims de 6 persones, eh? Que són els nens entre 0 i 3 anys. Sí. I tu tens aquesta edat. D'acord, Sara? Sí. Però amb distància, com estem ara, eh? Sobretot, eh? Sí. Sí? Perquè aquest any hem de fer molta bondat. Sí. I a la nit a casa. Sí. Digues moltes gràcies. I el dia 6, quan et despertis, trobaràs els regals. Sí. I obrir-los. Sí. I potser hi haurà una Hello Kitty. Sí. Oh, que bé! Oh. Sí. Que sí? Moltes gràcies. Molt bé. Doncs seguim el camí. Digues moltes gràcies. De res, Sara. Adéu. Un petó pel rei, Sara. Adéu. Un petó. Adéu. Gràcies.
Bona tarda! Bona tarda! Ja hi som, fent camí! Fent camí arribarem a tot arreu. Hola! Caram! Que content estic, però sobretot distància de seguretat, eh? Que estic patint molt, eh? I ens hem vist abans que m'aneu seguint. Sí? Que xulo! Que heu posat també una carta en aquesta bústia? Que n'heu posat una a cada bústia? Ah, molt bé, i a quina bústia? Pues la negra, amb el rei Ros. Ah, molt bé, molt bé. I aquesta saps quina és, doncs? De quin rei és aquesta? En el rei blanc. Molt bé, ho saps tot, eh? Et nomenaré la meva ajudanta. Jo sóc l'astròleg, el que seguia els reis, i veig les estrelles a tot arreu. Ja us ho he dit, eh? Tots teniu una estrella al cor. Potencieu les estrelles. I quan estigueu una mica tristos, mirem en l'aire i veureu els estels com brillen. I allà sempre hi som nosaltres que us estem veient. D'acord? I us posareu contents. Sí? Anem a obrir l'última bústia. Apa-li. La bústia de sa majestat, el rei Melcior. Patge, fes els honors. Hi ha cartes. Ui! Quantes cartes! Oh! Està ple de cartes. Quina feinada que ens donareu els nens i nenes de Porreig. Bé, desenganxa la saca i carrega-te-la. A l'esquena, eh? Vull dir. Caram, molt bé, molt bé. Ja podem procedir a tancar la bústia. I molt bé. I ara, amb totes les saques, amb les cartes de ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, ens n'anem a obrir-les i a preparar els regals per tots els nens i nenes de Porreig. I això es mereixeria fortíssim aplaudiment per aquesta fantàstica tasca que fan els patges reials. Quina feinada! Quina feinada! I recordeu, la nit de Reis us volem veure tots i totes. Per tant, de 6 a 7 de la tarda els nens de 0 a 3 anys al pavelló en grups de 6 persones. De 7 a 8 els nens de 3 a 6 anys. També al pavelló i en grups de, com a molt, 6 persones. Sí, a tu et toca de 6 a 7, tal com t'he dit. Val? I el grup final de 8 a 9, tots els nens a partir de 6 anys en endavant. I també tots els ganassos, si voleu, podeu venir a veure a ses majestats els reis, perquè tenim ganes de veure-us a tots. Apa-li, nuncius amb els seus patges, us diem a tots adeu, que la màgia us acompanyi i fins la nit màgica de Reis. Adeu! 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 Anem per feina, patges. Som-hi. Adéu, adéu, adéu. Anem a seguir el camí. Adéu. Adéu, Guillem. Adéu. Adéu, Guillem. Fins ara. Adéu. Mira, ja tinc una carta, la de la Laura. Ai, aviam, obrirem la carta de la Laura. Una de l'Aniol. I aquí una de la Laura. De la família Gaus, amb uns dibuixos fantàstics. Ja obrirem les cartes. Una de la Clara. Ja em posa un Carmel. Ah, molt bé! Ui! Sa majestat Gaspar estarà molt content, que li haguin posat un Carmel a dintre. Quins detalls que tenen els nens i nenes de Porreig, eh? L'Albert també ha escrit. L'Albert també ha escrit. Una de l'Èlia. L'Èlia? Molt bé. Oh, molt bé. Fa molt bona lletra, eh?
I sobretot, tot el que demana, perquè tots els nens i nenes de Porreig han fet molta, però molta bondat aquest any, eh? Tindrem molt bé, això, eh? Sí. Els hi hem d'endreçar la feina amb ses majestats, eh? Que aquella nit han de treballar molt. Oh, i aquest? N'he ficat nom? Ni adreça? No ha posat ni nom ni adreça? Ah, sí, l'Arlet. Ah, l'Arlet. Ai, menys mal. Ah, i sort no. Que els reis són màgics, eh? Però, i arriben a totes les cases de totes les llars de Porreig, a tot arreu. Molt bé. Quina feinada, encara tenim. En tenim per estona, eh? Tenim molta encara de fer. Bé, però nosaltres anirem seguint, anem treballant, i ja ho sabeu, nens i nenes de Porreig, ens veiem la nit més màgica de l'any, la nit de Reis. Apa, continuem treballant. Som-hi.